Bueno, jo he escrit una mena de coses estranyes així com poem per presentar-les i diu així: blanca de tots els colors, dolors de totes les olors, perquè hi ha sentiments que s'expandeixen, que ens dilaten elles i que són aquí, avui, d'ara que sempre on sempre és ara, que si volen fulles no és pas de la tardor, sinó les seves, que han vingut a inaugurar la primavera. Maleïdes, sí, cap diccionari els hi ha atorgat tants mots com els que es mereixien. Beneïdes, això nosaltres, que tenim la sort de ser-hi, no dic d'escoltar-les, dic sentir-les. Blanca de tots els colors, dolors de totes les olors, que res ens el retingui. Deia Rilke, i ja hauria anar per elles, i podré anar sense peus vers tu. I dic jo, que diem nosaltres, i podrem anar vers a vers, que els peus que ens venen propassant, el pes de tanta vida vers nosaltres són els d'elles. Que ell, els millors regals mai porten llaç, fa mons que roden deslligades, xisclant, bramant, rugint batecs. I és la seva cavalcada fina del petó salvatge, folla d'enfollir-hi, d'un crear que no s'acaba en enrequer-s'hi per la corda fluixa d'arriscar-se a no tancar-s'hi, flors d'obrir-se de totes les olors, escala amunt de 1000 colors. Blanca de tots els colors, dolors de totes les olors. Primavereu-vos com primavereu, aquí on desfeu cada estació, i no tingueu estacionament, que sense vosaltres s'estacionen els cors nostres, i ens desvien les vies vers projectes hivernals on tot s'acaba. Post-scriptum. Dolors, blanca, blanca, dolors. Si és en jo, tan sols un petit grill amb ànima de peu de rata, em feu sentir, quan salto a la vostra sandàlia i un astronauta. Imagineu-vos la plec de palpitacions que sembrareu avui aquí, on el més petit xic cama curta i ballarit, sense posar-se de puntetes, i consti en acte, perquè el sou vosaltres, dir on n'hi ha o no és necessari, ja pica les portes del cel. Sí, les portes del cel, que sou vosaltres. Hola, bona tarda a tothom. Començaré llegint un poema que es diu L'home i la bèstia. També li podríem dir la dona i la bèstia, el cas és que és l'ésser humà i la bèstia. Baixo pel carrer direcció avall i una taranyina dins de l'ull se'm posa l'ull, em diu que és ull, i sí, més ull. I per la vall de la foscor sóc el contrast, l'oposició, l'amor és alt, la nit, plaer, la lluna un crit, la por un replec, m'ho poso a tot, m'ho poso a res, i si m'ho poso a mi, però m'ho trec ràpid, que hi vull anar sense color, que hi vull anar sense ser jo, que hi vull anar sense ser, sent de veritat el cos dibuixat, el fil des de dalt, la ment un forat, deixant passar vent, fonent-s'hi a la vall, que és fosca la llum, que és clara la nit. Baixo tot filant, direcció avall, i un ésser estrany vol ser menjat, em diu que mengi, i sí, me'l menjo. I per la vall del filament sóc l'animal, el firmament, la gana és pou, el pou etern, la panxa em ve, la dent hi va, m'ho menjo tot, em menjo el res, i si m'ho menjo, se't menjo a tu. I ho faig molt ràpid, que hi vols anar dins la foscor, que hi vols anar sense ser tu, que hi vols anar sense ser res, sent de veritat el cos dibuixat, el fil des de dalt, la ment un forat, deixant passar vent, que és fosca la llum, que és clara la nit. I tendeix a ser el mateix, tendeixen a ser semblants, semblants de nit, semblants de llum, semblants d'amor. Bueno, aquest sense títol. Demana'm alguna cosa més fàcil, com una paraula pronunciada per la lluna, un silenci de la pluja, una plaça de diamant, un bosc a l'oceà, un borinot de color taronja, si cal, per seguir una nit sense demà. No m'empresonis en rosaris que no caben, si més no, ningú en sap el final. Pica el portal de casa meva. Si ets el diable, obro la porta a l'aixeta de la sang, ni que em demanis el cel, la medusa, la quimera, el Pegaso, la tartera. Si ets la gelosia de no haver aconseguit un crit, un gemec, un estrip, un teu bes, m'enverino d'esperances per demanar-me l'únic que no et puc regalar, el temps, que si som, s'atura, si no, va endavant, però ho sabem, endarrere no hi pot anar. Bueno, aquest està encapçalat per
dos versos del Tomàs Àries que diuen que la realitat és una al·lucinació causada per una dieta pobra en alcohol. Et sento tocar-la, però des l'ull de la pantalla. Llavors m'hi acosto, la llepo, i tu toques cançons d'aigua. La toques, la solitària, per la pantalla que és la realitat. I l'acostar-se és quasi agredir-te, i llepar-te és quasi desfer-te. I la cançó, la que tu toques amb dits difícils i profundíssims, la que tu cantes amb ronca veu i estripadíssima, truca a la porta. No té vergonya i se li escapa un esternut. Està constipada. Llavors et sento, llavors em dius, què tal? Vens? I jo, que feia randa sota el portal, que l'olla bull de carn i col, i sí, que avui fa sol, et dic, no cal. I tu, tossuda com sempre i fent-ne un gra massa, avui, cua entre cames, arribes, no entens res i te'n tornes. Està dedicada a la mort. Un de curt. Aquest es diu Clara Lluna. Et tinc, crec, tot. I l'aclariment tot, el que m'has enviat. I més clar de lluna, el que m'has enviat aquesta nit. I encara més, el que no s'ha perdut, potser, i més endins, el dubte. O potser sí que s'ha perdut per aquí dins, i la rebel·lió, no vull trobar-me. I el prec em trobaràs tu, i la lluna que no prega viu. Et tinc, crec, clar, endins, en la lluna, em tinc endins, clar, crec, en la lluna. Vale, aquest es diu De Manresa. Em pregunto si tu també recordes el graó que ens feia llengotes a trenc de nit des de l'altra banda de vorera de la carretera de Vic. De quan a rebrecs de pell els dits ens puntejaven els cors gasificats entre cerveses. Allà a la taula, que entossudida ens aferrava el bar aquell que quedava a 3 monyons de la carretera de Vic. I aquell fil que ens allargava les nits, desperfilant tot aquell que s'acostava, en aquell comiat inacabable que cada dia repetíem a 11:45, segons el rellotge que penjava de l'asfalt de la carretera de Vic. I la vergonya de cantar de les clavegueres, i tot de lluentors que se'ns esqueien, conjuntades amb els semàfors palplantats, que ens espiaven rere les estrelles, desvetllant-nos il·lusions entre les mans. I tant com hem perdut, i tant com ens vam perdre. Quina cruïlla deuries agafar de tantes com n'hi ha a la carretera de Vic? I jo, en quina rajola em deuria aturar? A quina porta de la carretera de Vic se'ns van fondre il·lusions i imprecises projeccions de nits futures, perdudes en alguna carta que duia per adreça algun altre, lluny de la carretera de Vic. Perdoneu la interrupció. Alguna aquesta maleïda ciutat li pot canviar el nom a la carretera? Sí, a la mateixa, a la carretera de Vic. El poema va dedicat al meu germà David, que s'està aquí fotent de fred, i es diu, i si no et fa mandra, els papes que no escoltin si de cas. No facis per fer-ne ni per no fer-ne, i fes-ne per fer les 1001, i demà les 1002. Escala una farola, trenca les rajoles, penja't unes ales, pensa't una fada, compra't els condons a la farmàcia vora casa. Enamora't cada dia amb bogeria, de la Xina, de l'Àfrica o d'Amèrica Llatina. Vesteix-te de serp de baix l'escala, despulla't la pell de sota un núvol, tragina pel poble amb un somriure, pixa't a les boques de les bústies, envia trementina, estripa't les mentides, descusa't les excuses, rega marihuana, ni que sigui amb una llàgrima, i enganxa't el seny a la planta del peu. Equivoca't cada dia, amb la infinitat d'un buit que trontolla, d'un 9 que s'enceta i no nafra, d'un 10 que en suma 11 i torna. Busca una cruïlla i corromp la cantonada, no siguis una cua i cola't als concerts. Regala la puntualitat per qui no estigui enfeinat, pren-li temps a les agulles, i si te'n sobra un bocí, i si no et fa mandra, i si vols, t'invito a fer una birra i a fumar un pet a mitges, i si te'n sobra un altre, i si no et fa mandra, i si vols,
Abans d'anar a dormir, només t'espero un xiu-xiu de bona nit.